La veu d'Arturo Gay, acompanyada del so de la guitarra de Paco Prieto i Quique Pellicer, inundaven els racons del pati de Vila Paquita amb els seus versos musicats. Vinguts de les Terres de l'Ebre, els tres músics van portar al seu espectacle La poesia no és tonta, el concert vermut organitzat pel PAM. La poesia no és tonta és una antologia poètica, musicada. Alguns musicats per l'Ovidi i la majoria musicats per nosaltres mateixos, que han volgut seguir una miqueta el testimoni dels compositors que han posat música als versos. Intentem que la proposta sigui molt desenfadada, amb molta distensió. D'aquí ve una miqueta allò de la poesia no és tonta, la poesia ho sap tot. O sigui, si t'has pensat que la poesia no t'atraparia, no t'enxamparia, sí, la poesia és capaç d'enxampar-te i d'arribar quan menys t'ho esperes i prendre't i emportar-se't. Vora la vela que passa cap al mar vincle o al cos sense decantar-nos massa. Seguint el llegat d'Ovidi Montllor, actor i cantautor de la nova cançó, els tres músics van començar a musicar poemes d'autors, com Joan Salvat Papaseit, Salvador Espriu o Josep Maria de Sagarra. Actualment treballen els versos del poeta Enric Casases. Van començar com a excusa i han acabat seguint el testimoni dels compositors que històricament han deixat més petjada al món de la música. El PAM no el coneixíem i la veritat és que ens sembla una iniciativa fantàstica perquè casualment fa molt de temps que nosaltres també estem dient que necessitem poesia perquè és més necessària que mai, no? És una eina importantíssima per a moltes coses. Jo penso que és una eina important per a millorar la societat, per tant necessitem poesia i necessitem festivals com el PAM. El Festival Poètic de Cardedeu encara li queda el seu plat fort, el Pim Pam Pum, el recital Gamberro, que tindrà lloc dissabte 26 al Tarambana.